Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyores diputades, senyors diputats, ben amics, Jan, president del Consell Insular de Mallorca i companys tots, avui gràcies per ser aquí. Deixeu-me que comenci amb una cita que diu: l'homosexualitat entorpeix el rendiment de les persones i destrueix els fonaments de l'Estat. L'homosexual és un home malalt psíquicament i és feble per prendre decisions i per resoldre problemes importants. Hem de comprendre que si aquest vici continua afectant Alemanya, sense que nosaltres prenguem mesures per combatre'l, serà el final d'Alemanya i el final del món germànic. És el discurs pronunciat per Himmler el 18 de febrer de 1937. És una cita, crec que oportuna avui, perquè és un pronunciament homòfob com els molts que hi ha encara avui a la nostra societat, i perquè avui és precisament el Dia Internacional contra l'Homofòbia, però en queda molt per recórrer en aquest sentit. I és que l'associació Trastorn Mental i Homosexualitat ha estat una de les bases ideològiques del fanatisme moral i de la intolerància contra les persones LGTBI. Lo natural és la diversitat sexual, lo antinatural és l'homofòbia. L'homosexualitat existeix a tot el regne animal, l'homofòbia, en canvi, només en una espècie. I cal curar-la, o almenys intolerar-la. Així ho va entendre el Parlament Europeu el 2006, quan, a través d'una resolució d'acord amb les Nacions Unides, declarava l'homofòbia un prejudici comparable al racisme, la xenofòbia o el sexisme i demanava als estats membres que intensifiquessin la lluita contra aquesta xacra mitjançant mètodes educatius, legislatius i judicials. A partir d'avui, el 17 de maig a les Illes Balears i a Europa serà alguna cosa més que un dia internacional. Serà el dia en què les illes s'integren, i jo diria més encara, aposten per liderar la lluita contra aquesta malaltia que es diu homofòbia, lesbofòbia, bifòbia i transfòbia, intolerància en definitiva. I si dic liderar, ho dic perquè la llei que avui aprovem té tots els ingredients perquè aquesta comunitat autònoma sigui una comunitat líder exemplar en tolerància i normalitat respecte de la diversitat afectiva i sexual. Quins són aquests ingredients? Primer, que està feta des de la societat civil. Sense cap dubte, Ben Amics ha estat fonamental en l'elaboració, en la tramitació d'aquesta llei. És una llei feta amb gran consens, no diré total consens, però sí amb gran consens. I sense cap dubte he d'agrair al PI, a Ciutadans, al Partit Popular, per contribuir a aquest consens. I, referint-me als grups que l'han impulsada, crec que val la pena dir que és una iniciativa valenta i ambiciosa que recull les mesures més innovadores de l'estat espanyol i d'Europa, amb una especial i específica consideració la transsexualitat i que incorpora aspectes ja a la Unió Europea, i es refereix al debat sobre la inversió de la càrrega de la prova, un debat que la Unió Europea ja està dictaminant i incorporant i que possiblement en el futur serà una sorpresa i haurem de transposicionar la nostra legislació. És cert també que té limitacions que tenen a veure precisament amb les mateixes limitacions d'un estat que no ha desenvolupat encara una llei general contra l'homofòbia i a favor dels drets de LGTBI. I aquesta és una reivindicació que avui, lògicament, no podem deixar de fer. En el debat de presa en consideració portava una samarreta amb un triangle rosa. Era el triangle que havien portat més de 10.000 persones per raó de la seva identitat o orientació sexual en els camps de concentració nazi, on van ser empresonats, torturats i aniquilats. Avui, però, ja no porto aquell triangle, avui l'he substituït pel triangle dels colors de l'arc de Sant Martí, símbol de l'alliberament gai en el sentit més genèric o, si es vol, de l'alliberament de persones lesbianes, gais, trans, bisexuals, intersexuals. Sí, la d'avui és una llei d'alliberament que allibera a un col·lectiu de persones i a tota una societat del silenci i la passivitat davant la marginació social i la violència simbòlica, verbal i física. I ho fa garantint els drets i les llibertats
de les persones homosexuals, tractant diferent a qui és diferent o es troba en una situació social diferent, perquè siguin iguals en drets i oportunitats. I per això es pot dir que el seu objectiu no és altre que és de la llibertat sexual, és de la igualtat d'oportunitats i és de la justícia davant la intolerància. Llibertat, igualtat i justícia d'un col·lectiu, però sobretot d'una societat sencera. La llei que avui aprovarem no és una llei com alguns han volgut aquests dies que va d'insistir que és una llei de privilegis. No és una llei de privilegis, com l'han qualificat els sectors més intolerants de la nostra societat. Tractar diferent és diferent perquè sigui igual no és un privilegi, sinó un acte de justícia i d'equitat. Tampoc no és una llei que qüestioni cap principi fonamental. És un debat que han tingut en comissió i avui el vull insistir. Cap principi fonamental, com la llibertat individual, la llibertat de premsa, l'autonomia dels centres escolars. Aquest no és el fonament de la llei LGTBI. La raó de ser d'aquest nou instrument normatiu és la realitat social que, a pesar dels avanços, encara avui situa milers de persones en els marges de la dignitat humana, de la incomprensió i del sofriment. Una llei LGTBI és una victòria perquè la lluita per fer possible el camí, perquè fa possible aquest camí de normalització. Però la victòria de veritat serà quan no faci falta cap llei per a garantir la normalitat a les persones LGTBI. La llei que el Parlament aprova avui és, però, una llei de biografies. Una llei que xerra d'en Alan, que xerra d'en Kevin, que xerra de Nensa, que xerra d'en Joan, que xerra de na Núria, que té 14 anys, qui estudia a un institut i està enamorada d'una companya de classe, però mai dirà res. O d'en Xavier, un noi de la mateixa classe, que és qualificat de marica, però que és insultat cada dia sense que ningú faci res. És història de biografies, com la d'en Josep, de 73 anys, que ha perdut el seu company després de dècades de convivència. Li han recomanat que ingressi a una residència, però sap que possiblement haurà de tornar allà on alguns ja coneixen, que es diu l'armari. Parla de na Joana, de 47 anys, i que encara no li ha pogut dir al seu pare que és una dona transexual. Parla de n'Estel, que té 10 anys, i només en fa 2 que viu com el que ha sigut sempre, una nena, una fieta. Parla d'en Alan, aquí ha sortit altres vegades, que va morir un jove transexual de 17 anys per assetjament a l'escola, un suïcidi que evidentment no és individual, sinó un suïcidi que té molt a veure amb la realitat social. De biografies com na Joana, una transexual que té dificultats per a trobar feina. Per telèfon, diu ella, no es creuen que sigui na Joana i quan em veuen ja estic venuda, impossible trobar feina. És la biografia de na Gina. La van fer fora de la feina per la seva condició de transexual, però a la fi la van remetre després de guanyar un judici i de molt sofriment. La llei LGTBI no és una llei abstracta que xerri del sexe dels àngels. Xerra de sexe i de la vida de les persones. Perquè viure sexualment, efectivament, d'acord amb el que un és i sent, no és cap privilegi, sinó la forma més natural i més moral de viure. Perquè, lamentablement, aquesta voluntat no és la normalitat social. Per això que hem de fer avui encara feina per normalitzar, dignificar, alliberar la vida de les persones gais, lesbianes, trans, bisexuals i intersexuals, alliberar-les de vicis legislatius, administratius, laborals, sanitaris, que les discriminen i marginen. I sobretot alliberar-les de la violència simbòlica, verbal o física.
Poder viure l'efectivitat en normalitat és un dret fonamental de ser humà. I, per tant, la discriminació, la marginació i la violència no poden ser tolerades de cap de les maneres. No recolliré totes les propostes que recull la llei. 3 comentaris només en aquells punts que, és cert, han format part d'aquell espai de la discrepància. Però d'una discrepància que jo crec que està superada el consens. De les 79 esmenes presentades, 50 s'han incorporat al text final, que el posa de manifest l'esforç per aprovar una llei que perduri en el temps i que posi les bases per aportar normalitat i llibertat a les persones que són discriminades i violentades per raó de la seva orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere. Quins són aquests temes de discrepància? Un, la inversió de la càrrega de la prova. Crec que és un debat superat. És cert, tothom és innocent fins que no es demostri el contrari. Aquest és un principi bàsic de l'estat de dret. Però també ho és la protecció dels drets fonamentals de totes les persones i en casos de discriminació aquesta protecció topa amb traves greus. El principi d'inversió de càrrega de la prova mira de resoldre aquest problema. La legislació europea ja l'incorpora i prest ens trobarem en la tessitura d'haver de traslladar a la nostra legislació aquesta realitat. Els dubtes exposats sobre l'article que recull aquesta llei crec que no tenen fonament. No en tenen per molt de motius. No en tenen, primer, perquè és un article que ja recull una llei que és la llei 36/2011 i el recull literalment. En segon lloc, perquè ja l'incorpora la llei catalana i precisament ni Ciutadans ni ningú va presentar cap esmena en aquest sentit i va tenir l'informe favorable del Consell de Garanties. També és la garantia que no ha tingut cap advertiment per part de l'Estat en aquest sentit i avui crec que està incorporat no només en aquesta llei sinó a la resta de lleis que es van aproven arreu de l'estat espanyol. El segon aspecte és de la visibilitat. Des del nostre punt de vista, la visibilitat és una qüestió imprescindible per normalitzar la diversitat sexual i afectiva, perquè cada un pugui mostrar-se tal com és, sense estereotips, sense prejudicis i no tal com la societat vol que sigui. Perquè en la societat persisteix, ens agradi o no, la presumpció d'heterosexualitat que invisibilitza les dones i homes no heterosexuals. Sense visibilització, sense promoure la lliure expressió afectiva, sense referents positius, moltes persones no heterosexuals es veuen abocades a autoprotegir-se d'aquesta violència simbòlica, verbal i física i a no poder-se expressar en total llibertat. I el tercer aspecte, els òrgans de participació. Sense cap dubte, defensam un Consell LGTBI. Podem tenir aquí el debat de com s'ha d'organitzar la participació del conjunt de col·lectius en aquesta comunitat, però ara no. Dir-ho, utilitzar aquest argument en aquest moment d'aquesta llei no ens sembla just. O fer un debat, el debat és obert, però avui creiem que sense cap dubte és fonamental que aquest organisme hi sigui. L'important d'aquest organisme no és el cost, l'important és l'autonomia, el fet que un col·lectiu es pugui organitzar de forma autònoma, sigui consultiu, sigui referent que té l'administració per tramitar normes que afecten el col·lectiu i, per tant, sigui incorporat. I dir també que ni Ciutadans ni el Partit Popular en la llei catalana la van esmenar i van posar cap problema. Per tant, no és un tema de fonament ideològic, en tot cas, jo diria que de context, el que fa en tot cas que s'hagi pogut plantejar. En qualsevol cas, l'important d'aquesta llei jo crec que avui és l'espai de consens, és l'espai que li donarà, que la farà perdurar amb el temps i per tant que farà que sigui una llei que es pugui executar. No és una llei de 4 dies, no és una llei que es pugui resoldre demà mateix, és una llei que necessitarà feina d'aquest executiu i de molts executius que tindran després. I a cap. Amb aquesta llei crec que els grups l'han impulsada i crec que avui també el Parlament, crec que deim que volem canviar el triangle de l'opressió afectiva i sexual, amb el qual me manifestava fa unes setmanes per el triangle de la llibertat afectiva i sexual. Crec que deim avui, amb el Dia Internacional contra l'Homofòbia, que el que pretenim no és
curar l'homosexualitat, sinó introduir els mecanismes per curar, perseguir i sancionar l'homofòbia. I, en definitiva, fer factible allò que de Sant Agustí: estima i fes el que vulguis. Moltes gràcies.